En Nico era tot un aventurer. Era un gran somiador. Li encantava rumiar què seria quan fos gran. Quan siguis gran, seràs tan vellet com jo. Li deia sempre l'avi Ramon entre somriures. Però en Nico no referia això. Avi, quan sigui gran, seré granger. Li deia alguns dies. Esclar, Nico, tu seràs el que vulguis ser. Un matí, a la granja de l'avi Ramon, en Nico va caure i es va fer una ferida força lletja. La mare no va dubtar en portar-lo a l'hospital. Manu, quan sigui gran, seré infermer, va dir el nen. Esclar, Nico, tu seràs el que vulguis ser. El pare i ell van anar al cinema. La pel·li anava d'una aventura a l'espai, d'uns astronautes que viatjaven en naus espacials. Podien veure de prop planetes i fins i tot la Lluna. Quan sigui gran, vull ser astronauta, va dir molt segur d'ell mateix. Esclar, Nico, tu seràs el que vulguis ser. Mama, quan sigui gran, seré cantant. Nico, tu seràs el que vulguis ser.